Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i esta setmana vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Hola, sóc Sarai Cerro, sóc còmica, guionista i sóc d'Alcoi. Molt bé, Sarai, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. De res, a vosaltres. I bé, anem a comentar un poc, no? Com molt bé has dit, tu eres humorista, uh-huh. I diguem tu, en la teva vessant d'humorista has comentat moltes coses, no? A part també de la teva vida. I així ens agrada començar pel principi, diguem, una de les coses de les quals has fet broma és que a l'escola te fem bullying. Sí. Perquè, clar, o sigui, al final jo, per a mi l'humor m'ha acompanyat sempre com una manera un poc de supervivència, no? I ja feia humor sense guanyar-me la vida com a còmica o com a humorista d'aixes coses perquè, clar, és una manera de, a banda de fer molta teràpia, doncs d'acceptar-ho, no? I de fer un poc de, pues això, de lluita i de fer-ho teu. Sí, clar, és que tu has dit en plan jiji, jaja, però vull dir, òbviament darrere d'això hi ha una teràpia, que no clar. És una cosa divertida. Exacte. A més, també passa una cosa, que és que m'estic trobant a vegades com que per fer humor de les coses... O sigui, jo no sé no fer humor de les coses que em fan mal, no? No sabria gestionar les coses, el dol o el bullying, no sabria fer-ho d'altra manera, a banda d'òbviament, com t'he dit, en teràpia. Però me doné compte de que... És un mecanisme que, òbviament, ha utilitzat moltíssima gent, però també que hi ha gent que s'agafa aquests temes, per exemple, si jo faig acudits sobre que m'han fet bullying pel nas o pel que es diga, que després te ho fan a tu, com de, no, com tu fas bromes sobre el teu bullying, puc fer bromes sobre el teu bullying, i és com, no exactament, no funciona així, no? Hi ha una diferència entre jo fent broma del que em fa mal i que tu, al final, estigues fent una burla, saps? I si s'alinea un poc. Si no t'he donat permís, igual no és el mateix que parles tu de mi, del meu bullying, com si ho faig jo mateixa. Clar, és que estàs tocant un tema que pot portar a moltes lectures, no? Perquè és un poc, sense així, és un poc del tema de l'humor, la polèmica aquella que neguen Apu. Apu, el del Simpson, Apu, ah, una sí? Hasemi Bapetilon, que, clar, al final era una representació molt tòpica de la població índia, però, clar, no és el mateix els tòpics que un poble pot tindre si mateixa que els tòpics que els americans poden tindre. Els americans, clar. També, a veure, no sé exactament la data. Jo crec que Apu és dels personatges que està des del començament i no sé quan van conversar els Simpsons. Però 89. Pues, vull dir, gràcies al temps hem millorat en tots aquests aspectes, encara que queda molt per fer. Però, clar... Suposo que ara la gent està molt més conscienciada i no sé si faria un personatge tan amb tants tòpics i tal des de la visió de la part superamericana i superblanca, saps? Però sí, no sé, és com... jo ho faig de mi perquè, pues per això, perquè puc, perquè és una manera de superar-ho i de dir... Bueno, també, per a mi, al final, també és una manera de visibilitzar-ho sense caure en... No vull donar pena. Saps? O sigui, això és el que m'ha passat, és terrible i no vull que li passi a altra gent i hi ha que aprendre per als xiquets i xiquetes que no ho facin, però jo no puc estar sempre trista pel que m'ha passat, saps? També he de fer humor i sobreviure. Tampoc anem a treure molt de morbo d'aquest tema, no? Però com bé has dit, a voltes és important parlar-ho. Has dit que un dels motius pel qual se claven en tu és perquè eres l'empollona de la classe. També, sí, sí. És que jo crec que també hi ha un puntet en el que, en els anys sobretot, i tomant perspectiva, m'he donat compte que s'hauria en risc de qualsevol cosa. O sigui, donava igual. Sempre,
Si era perquè eres la empollona, és perquè eres la empollona. Si és perquè eres tonta, és perquè eres tonta. No? O sigui, a mi em va tocar pues, per això, per ser la llesta de la classe i la que sempre estava atenta i la que sempre volia un poc com traure bones notes i que li feren casset i destacar per bones notes, doncs me portava certs comentaris i pues, això. També has comentat, no?, els comentaris del nas, i anem a deixar ja el tema, que això és una cosa molt recurrent en el podríem fer-ho millor. Sí, exacte, sí, però ahir, per exemple, sí que hi ha un permís, no? O sigui, jo marque, sento unes bases també del meu personatge, perquè jo sóc la reportera del podríem, però òbviament hi ha una part que és que sóc jo, però està exagerat, està dut a la part més còmica, més exagerada, no sóc tan així, no? Sí que sóc jo, però com si fora d'una manera molt més còmica. I això, i llavors en el nas jo faig moltíssims acudits quan puc, perquè és la meva manera de fer, i sí que se senten unes bases de, mira, jo faig estos acudits i fins així podem fer gràcia, perquè jo vos dono permís perquè estem en un ambient de confiança i en els que al final... també mos reiem, o sigui, és com que tots fem acudits de tots des de... Però hi ha un darrere fons de, òbviament, de respecte, admiració, no? I és com, bueno, estem jugant a lo mateix. També és veritat que, en definitiva, no deixa de ser un producte de ficció, i si no li volen dir ficció, com a mínim d'entreteniment, i que al final la gent que hi participa no deixa de ser també uns personatges en si mateixa. Clar, o sigui, som nosaltres mateixos, però òbviament estem fent comèdia, no? Llavors, en algunes vegades, doncs, exagerem les coses... O això, o ens clavem els uns als altres com te claves en els teus millors amics, no? Perquè al final passem moltíssim temps junts i també som amics, som companys però som amics. I crec que també, en part, això és el que és una de les coses que més agrada del podríem quan li preguntem a la gent o els oients mos escriuen i tal, que és la sensació d'estar escoltant a amics, no? De proximitat i tal, i això és perquè som així dins de, o sigui, en on air, en la ràdio, en directe, i després quan s'acaba el programa estem de la mateixa manera. Quan vas decidir que anaves a fer comunicació? És una molt bona pregunta. Jo en realitat sempre, o sigui, no, mai sabia el que volia fer perquè volia fer moltes coses, no? I com que cada vegada deia, pues ara vull estudiar psicologia, ara vull criminologia. Però en el fons, com sempre ha estat esta part de la ràdio tota la meva vida i del cinema, les sèries i tal, hi va haver una època que jo volia ser actriu i em vaig preparar les proves de l'ESAT i tot i vaig arribar fins al final, però no em van agarrar en l'última, bueno, en la llista. I vaig dir, bé, pues, si no puc estar davant les càmeres, estaré darrere, no? I d'ahí va ser un poc. I quan vaig entrar, em vaig adonar que tenia molt de sentit, en realitat, que estiguera estudiant comunicació audiovisual, perquè de repente tenia ràdio, no? Tenia locució, i vaig començar a descobrir coses que deia, ah, clar, estava ahí tot el temps i no m'havia donat compte de que podia treballar d'això, de que això era una eixida possible per a mi. Alguna volta crec que has comentat alguna anècdota amb un casset Fisher-Price, crec que era, potser. Sí, no me'n recordo. O sigui, sé que era el típic de casset en un micro, que era com de joguet, però que sí que funcionava, que sí que gravava. I me'n recordo de fer els meus, no sé si diria informatius, però no sé què era exactament, però jo feia els meus programes de ràdio, els gravava en cintes i inclús me posava pel·lícules per exemple, sempre me posava Shrek, per a gravar les cançons de Shrek com a sintonies del programa. I estava jo en el micro pegada a la tele gravant i vale, això la vaig a posar després de tal. Sí, sí. És curiós. Això sol passar en molta gent, no?, que heu continuat en apunt i tal, que quan vos pregunteu què fèieu de nanes, sempre en plan, no, jo jugava en... Ja, i és com que després, és el que el dic, em va passar també en el tema de la locució i del doblatge, que dic, clar, si és que... I en la comèdia, que és com... Si és que sempre ho he fet, perquè no me donava compte de que era el que havia de, saps? Com que no ho considerava i dic, però si des de que tinc memòria he estat imitant veuetes, he estat
contant les meues històries en format de monòleg sense voler. O sigui, ho he fet tota la vida i no era conscient. Fins que de repente, això que dius, ah, pues sí, clar. De doblatge, quines coses has fet? Jo, d'estudis o de doblatge com a... Jo sobre, o sigui, vaig fer primer la introducció al doblatge cinematogràfic amb Joan Tur, que no sé si el conegueu, company també va ser d'Apunt, i després ja vaig estudiar en els estudis AC d'ací de València, vaig fer més cursets i pues, això, pues, anant fent. I després he fet cursos de locució publicitària, que és el que més faig, realment... Hi ha prou anuncis per ahir que les heu escoltat i si vos sona la veu, ai, efectivament, sóc jo. Ara que ho dius, recordo un d'Apunt que era un... No ho sé, era d'algú d'aquestes institucions que fan ara. Jo dic, coño, estàs ara, eh? I de festivals, de... No sé si era... Sonora o Mundo Sonor, igual me ho estic inventant, sé que era un d'ixos, o del festival de Peñíscola medieval, coses així, doncs, ahí està la meva veueta. Molt bé. Clar, tu fas comunicació en Gandia, que també és una generació que s'ajunteu tres o quatre que menudos. Sí, sí, o sigui, és veritat que per a ser un campus tan xicotet està molt guai perquè damunt té aquesta familiaritat i també a mi el que més m'agradava era que des del començament, des de primer ja estaves tocant tant càmera com micròfon, no? Com fent ràdio i tal. I és veritat que s'hem juntat... Igual no en la mateixa classe, no? Però en diferents cursos, al final hi ha sigut gent d'ahir que després te la trobes per a punt i gent que ha despuntat i que està fent disseny d'art per a sèries de Netflix. O sigui, que és molt guai. Clar, jo vos comença a conèixer quan feu això de la Coctelera 3.0, no sé si fos el vostre primer programa. Bueno, jo crec que ja havia fet pràctiques de ràdio abans, en Alcoi i coses així, però crec que la Coctelera 3.0 va ser la primera vegada que jo vaig fer a més ràdio en valencià i va ser en Jordi Company, que era d'un curs menys, però sempre treballaven junts a Telegrafies, que era com el programa de televisió de la universitat. I sí, sí, ahir van començar a treballar junts a fer ràdio. Molt bé, anem a veure sobre la Coctelera que podem dir. Hola, què tal? Soc Jordi Company, periodista i amic de Sarai Cerro des de fa molts anys, des de fa molt de temps ja. Em preguntaves per la Coctelera, no? Per aquell programa iniciàtic que vam fer a una ràdio local, a Llosa FM, de la xarxa d'emissores municipals valencianes, i que era un magazín de caps de setmana i vaja, doncs va ser una miqueta l'entrenament per al que tot el que va vindre després, no? I jo recorde aquella època amb molta estima i especialment recorde a Sarai, que per a mi sempre ha sigut com una germana, recorde a Sarai molt il·lusionada i fent-nos il·lusionar-nos a tot l'equip, no? I això era i és fonamental per a qualsevol programa de ràdio i per a qualsevol treball, no? Tindre persones que ho viuen, que ho gaudixen i que especialment ho transmeten. Moltíssima sort, una abraçada ben forta i cuideu-vos molt, amics i amigues. Que bonico és. Molt fort, sí, sí. A més, és que ahir no recorde, jo crec que estava... Ell estaria en segon i jo en tercer, o en primer i en segon... O sigui, érem... Jo ara, si veig fotos o tal... No he escoltat la Coctelera 3.0, perquè jo crec que si l'escolte ara em passaria això que dius, ai, Déu meu, jo deia aquestes coses, jo feia això. Però la veritat és que estic molt orgullosa d'aquest programa. Jo crec que per a ser un grup d'estudiants que no teníem molta experiència, almenys en ràdio professional, va ser algo molt guai i en part és... Per com ho portava Jordi, o sigui, jo flipo realment, o sigui, ara tiro la vista enrere i dic, és que era un estudiant i ja en 20 anys, 21 anys, ja estava dirigint un programa que era un magazín cultural de cap de setmana i estava aconseguint que estudiants de diferents cursos i tal foren a la Llosa de Ranes un dissabte pel matí a fer ràdio superprompte i era també, ell parla de que jo portava la il·lusió, però vamos, si jo anava era per la il·lusió
que li ficava Jordi al programa i a tot el que fa. Hòstia, que és mutu. La idea d'anar sense la Llosa, perquè clar, això és una altra comarca, per entendre'ns, sí. No és precisament la ràdio que teniu més a prop. I aquesta idea suposa que naixeria també de Jordi. Sí, no me'n recordo molt bé. Jo crec que buscant un poc estudis que ens deixaren fer, no? I crec que ell tenia allí un Raúl Terol, crec que és professor de ràdio i de més coses, del campus de Gandia també. Crec que va ser un poc, no sé, és que no en recordo molt bé de la història, però vaja, crec que va tindre que veure amb Raúl Terol i això, i ens van deixar aquest espai i allà que anàvem. Clar, d'ahir has eixit tu, has eixit Jordi, has eixit Ripo... Això t'anava a dir, és que clar, ahir jo vaig conèixer... Bueno, ja el coneixia perquè anàvem junts a teatre, però ahir vaig flipar en Carlos Ripollès, que és... també un altre animal de ràdio, però, o sigui, animal espectacular, i mira, va estudiar en el campus de Gandia i ara està ahí en... si no, espero no equivocar-me, jo crec que continua en Radio Nacional d'Espanya. Sí, RN. O sigui, que ahí està el tio, és que és molt fort, eh? També li hem demanat de veu, però no ha pogut arribar a temps. O sigui. Home, perquè normal. Portem tots, és que estan a tope tots, però no passa res. Un beset per a Carlos Ripo. I tu has comentat això, no?, que fèieu teatre, que és una vessant d'ell que jo... jo ara sí que me la sé de l'època del territori, però clar, en el seu moment sí. Quan m'ho contava flipàvem. Ah, clar, és que després Ripo estava en el territori, però clar. Al final tot està relacionat. Sí, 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 ostres, que fort. De fet, jo vaig fer alguna locució per al territori. Sí, alguna falca. En la meva època crec que arribes a fer falques, sí. Sí, sí, ves, mira, està tot connectat. Mira, ja que hem pegat el vot de l'època estudiantil a l'apertura de punt... Uh-huh. Si no m'equivoque, tu comences en de banda a banda, i uh-huh. Crec que no m'equivoque, no? No, jo crec que la primera vegada que jo estic a punt és en de banda a banda, de nou en Jordi Company, perquè el programa va néixer en el nostre pis quan ell estava en quart de carrera, jo estava en el màster, amb més companys que després han estat també en a punt, com és Cèlia Cerezo, i ahir es vaig estar... I jo després vaig anar per al travessant de la comunicació perquè jo estava fent un màster en màrqueting digital i xarxes socials i vaig estar en una empresa privada en comunicació. I després, quan ja era la segona temporada, crec, de banda a banda, perquè sí que és veritat que Jordi volia comptar amb mi des del començament de banda a banda, però jo tenia un treball fixe de comunicació i tal i vaig dir, no, ara vull tirar cap a... màrqueting digital. Error, perquè vaig cremar-me mogolló. Però més abans sí que vaig dir, mira, doncs crec que és el moment i vaig deixar el treball en màrqueting i comunicació i Jordi em va dir, pues vine cap ací. I deixar és una feina fija, ja eres autònoma. Sí, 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 cert. A més, però saps què passa? Que al final vaig tindre com un moment de crisi existencial... De dir, val, jo ara tinc un treball en el que estic a jornada completa, que sempre al final acaben sent més hores, en un treball que en realitat no em fa feliç ni en plena i en moltíssims temes d'estrès i de coses que al final feia balanç i deia, val, estrès jo sé que vaig a tindre igualment, perquè ser autònoma no cal que diga el que és, però almenys que el que faça... m'agrada i m'apassiona, no? I el que em dona la ràdio no m'ho dona estar gestionant la comunicació d'una empresa. I doncs això, i ho vaig deixar i vaig dir el que vinga. O sigui, i de repent Jordi m'ho va dir i òbviament vaig acceptar. Vaig començar en realitat portant les xarxes de banda a banda i jo continuava sempre des de la primera temporada, sí que feia les falques, la capçalera de banda a banda i tal. I al començament sí que portava xarxes i ja després va ser qüestió de temps que ja vaig tindre una secció i doncs això, i ja vaig tocar micro altra vegada i vaig dir, ah, vale, això era. Fins que, diguem, el programa deixa de continuar, però... Sí. Tu entres en la segona temporada de banda, ahir és quan entra Arnau, si no m'equivoco tampoc, Arnau Múria. Jo, buah, és que sóc malíssima per a aquestes coses. Jo crec que Arnau estava... Bueno, és que Arnau estava en territori la primera temporada. Ah, vale, jo dic, és que no vull xafar més dits perquè sóc malíssima. Doncs sí, i Arnau també és del campus de Gandia.
Hòstia, sí, per això té el track. A banda de ser molt bon xic, també està el campus de Gandia. Sí, sí, de fet, clar, estic pensant que quan mos ha ajudat també alguna vegada Alberto García, Alberto García també és del campus de Gandia, que és fotògraf i tal, que alguna vegada per a, com feien contingut a xarxes i d'algun reportatge que, és que ara no recordo el nom, però que se'n van anar a un poble, doncs ell mos feia les fotos i tal, i també del campus de Gandia, i molt bon fotògraf. Clar. Tot queda en casa. Sí, no, quedarà... Val, i llavors, o sigui, de banda a banda, tu estàs entres a la segona temporada, quantes temporades va tindre això? És que sóc la pitjor persona per aquestes coses. No t'he de preguntar sobre números. Jo crec que, si no m'equivoque, Jordi, perdona-me, jo crec que 4. No ho sé perquè tinc molt mala memòria, però jo crec que 4 temporades. Val. Si no, portarem a Jordi un dia. Sí, per favor, perquè és que has escollit a la pitjor persona per a, contar, o sigui, per a parlar de dades, de tal, tinc memòria de peix total. Val, i a partir d'ací sí que comença una cosa que ja controla un poc en menys, també perquè jo estava desconnectada del tot, que és quan... O sigui, jo entenc que quan acaba de banda a banda tu passes al Podríem. Sí, o sigui, era una cosa que ja... Jo vaig començar en el Podríem de Carles Caparrós, quan era un programa diari de 2 horetes per la vesprada. Jo vaig començar, em van agafar per a començar a ser col·laboradora en març de 2020. Bon mes. Al començament. Llavors jo vaig anar 2 setmanes i després van passar cosetes. Llavors, clar, jo estava començant en el Podríem. De repente tots s'han d'anar a casa... Érem molts col·laboradors i tal, llavors jo no continué perquè no tenia sentit, perquè jo acabava d'arribar. Però clar, ja s'havien quedat amb mi i tal, i quan se presenta el projecte nou, a mi ja m'havien ficat. I doncs mira, va ser... Em vaig quedar sense banda a banda, que de repent va ser com, no, per què? I de repent me criden i me diuen, no, escolta, que t'hem agarrat per al Podríem. I dic, ah, vale, bueno... Ah, val, és que de banda a banda encara en la pandèmia continuava, clar. Sí, de fet, jo la secció meua que feia de xarxes socials de músics per tot el tema de la música als balcons i tal, va ser perquè va sorgir pel confinament. Com? I perquè de repente, de banda a banda, de ser un programa de 2 hores, va passar a ser de 3 hores, dissabte i diumenge, i llavors ahir van proposar seccions i tal, i va eixir la meua. O sigui, que va ser en el confinament, sí, sí. Doncs sí que tingueré sort que vaig d'una cosa a l'altra, te criden. Sí, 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 la veritat que sí. Al final, perquè, bueno, aquestes coses no cal que diga com funcionen, no? Que la vida de la gent dels mitjans de comunicació i d'autònoms i demés és que, bueno, pues un dia... O sigui, mai pots fer plans a llarg temps, no? Perquè és com, bueno, jo sé que ara 3 mesos tinc aquest programa, però no sé si renovaran, si no, és com un poc... I va passar això. I, diguem, tu entres ja en la nova secció del Podríem i ja directament en el projecte que te col·loquen de reportera. Sí. I vamos pa allà. Una fantasia. Sí, perquè jo no havia sigut reportera mai. I estic aprenent mogolló. O sigui, no per a ser una reportera seriosa, pel que siga. Però sí, sí. Em van dir, tu voldries provar a fer això? I vaig dir... I diguem així, el que ocorre és que desconfinen un poc, però no del tot, i va un dia que tu te deixes caure per un lloc que s'anomena Galileo Galilei i de sobte te fas viral. Sí, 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 mira. Ells es van fer virals literalment i jo, doncs, pel vídeo. Sí, sí. Coses que passen, o sigui, no m'ho esperava per a res, la veritat. De fet, és que en aquest moment encara és que estàvem molt... Estava la cosa estranya i... De fet, jo no podia, per exemple... O sigui, jo després de fer els meus reportatges, jo estava en taula, la resta del programa, però jo no podia estar físicament en taula per la pandèmia. Llavors, jo feia streaming des de ma casa, la resta del programa. I és tan fort com que durant mesos hi havia col·laboradors del programa als que no havia vist mai en persona, perquè totes les reunions les fèiem online, jo això feia el reportatge i després acabava el programa des de casa... Feien mogolló de... No sacrificio, no sé com es diu en valencià, perdó. Sacrifici. Però que mos ho preníem molt en sèrio, saps? I de repent
estem tots patint i tal, i veus com hi ha gent que fa una cosa com van fer els estudiants de la Galileo, de fer una macrofesta amb més de 200 persones, òbviament sense mascareta, sense distància de seguretat i tal. I bé, doncs, pues, en aquest moment és el que em va eixir, també perquè ells, com els que van eixir al balcó, pues, estaven un poc vacilant-me, sí. Vaig dir, o sigui, el que em va eixir, i això és el que es va fer viral. Clar, és que per a mi, són reflexions que ja en sé jo perquè, mm-hmm. perquè tal, però clar, jo estic acostumat a treballar amb gent de la Índia o d'on fora, que mm-hmm. jo sé que els vaig a veure una volta en ma vida o alguna cosa així, i per mi és normal, però clar, és que per vosaltres, lo d'estar en casa, rotllo friqui que no és de l'habitació per res, sí. i veure la gent per videoconferència, però clar, per vosaltres això és un nou. No, i clar, i també que vam començar, o sigui, el Podríem va començar online. Vull dir, hi havia gent que no ens coneixíem, que mai havíem estat junts, i fins a molts mesos que ja van començar a relaxar-se les mesures de seguretat i tal, és que mai havíem fet una reunió física, mm-hmm. saps? I llavors també ahir té mèrit el traure un programa nou, perquè encara que conserve el mateix títol que el Podríem d'abans, el Podríem fer-ho millor, és un programa totalment nou, en col·laboradors nou, en presentadora nova, i és fort perquè això, perquè durant molts mesos va ser tot telemàtic. Sí, sí, és que vull dir això, clar, això si no estàs seguint l'evolució dels programes dia a dia no ho veus, però ahir sí, va haver sí. un canvi que canviareu fins i tot el logo, crec recordar, no? O sigui que... Sí, sí, i la sintonia i tot, o sigui que... Són dos programes en un mateix, no? Sí, exacte. Val, i tornant un poc a allò del Galileo, uh-huh. clar, és el que tu dius, és un programa entre cometes nou, uh-huh. també estem parlant d'una ràdio que és al punt que, siguem realistes, no és que siga precisament una opció de masses, i de sobte te trobes en què te fas viral tu, sí. i de fet el Podríem crec que ha sigut líder d'audiència de l'emissora durant prou mesos. Sí, és que al final jo crec que aquestes coses passen quan menys te ho esperes, no? Jo de fet quan vaig apagar el Quantum, ja per a tornar-me a casa a continuar el programa, no? Després del moment este de les medidas de seguretat, tampoc les entendisteis, no? La meva sensació era te perd la boqueta, tia, què fas? O sigui, això, perquè jo soc molt aixina, no? De contestar i de que no m'agrada que la gent tal. I de repente dic, tia, que estàs treballant, o sigui, estàs en directe, no pots... Jo em vaig inclús assustar un poc de, buah, igual... Em diuen que no deuria haver dit això, saps? Que no deuria haver continuat el joc d'estos xics que m'estaven vacilant. I de repente estic conduint, arribem a casa, el mòbil no parava de vibrar, però jo havia de connectar-me al streaming, no? Per ja continuar, tal, buscant el guió, bla, bla, bla. I comencé a veure que, clar, Panollo, August, el nostre community manager, va estar super ràpid. I clar, va pujar ese tall a les xarxes i com el dic, és que com estàvem en un moment en el que ja estava... Era octubre. Veníem d'haver sigut el confinament fins a maig i després tot l'estiu, aixina, també que després van començar a pujar... No sé si era la segona onada... O sigui, estava l'ambient prou caldeat. I clar, de repente, just quan s'havia fet viral lo de la Galileo de la festa... Jo al dia o als dos dies vaig ahir i passa això, doncs va ser com en el moment i en el lugar adequat, no? Però jo no tenia ni idea ni era la meva intenció ni la del programa, o sigui, era com... Els feia gràcia la idea de portar a la reportera ahir, que a més jo vaig arribar i clar, era el pont d'octubre, un dissabte pel matí en el campus de Vera, no hi havia ningú. Jo vaig arribar ahir i dic, és que jo ara vaig a connectar i amb qui parle? Si és que estan tots de vacances o tal, i els que estan en la Galileo estan confinats i estava tot tancat, jo vaig començar a cridar, hola, bon dia! I ja va començar a eixir la gent, però era com, com vaig a salvar jo este reportatge que estic fent? O sigui, ai, mira, al final, quan menys te ho esperes, pam. Però no està mal, o sigui, i és divertit, no? Això que me contes de... Arribar allí no n'hi ha res, hem de salvar-ho com puguem. Sí, sí, sí. Hem passat moltes vegades, eh? En el Podríem, perquè els seus reportatges en directe i jo a soles, moltes vegades és com de...
Doncs a veure què passa. Perquè has de jugar en el moment present. O sigui, hi ha coses que pots portar preparades. Si és una, si vas a un lloc que saps que vas a entrevistar a un artista o tal i portes coses tancades perquè has quedat en eixa persona. Però és que m'ha passat vegades que se'ls ha oblidat, no apareixen o arriben tard i has de jugar i dir, vale, doncs a veure. Com elegiu els temes dels reportatges? Quin és el criteri? El criteri sóc jo. O sigui, normalment jo faig una llista d'idees, sobretot mirant els esdeveniments que hi ha al cap de setmana, i els codirectors Toni Betran i Maria Juan em diuen, això pot estar guai, no? Jo també he de vendre la idea un poc, no? De perquè crec que això pot ser graciós o pot estar interessant, i ells me diuen, doncs sí, t'ho comprem, superbé, a tope. O mira, pega-li una volta perquè igual això ja ho hem tractat i no és molt interessant, o el que siga, no? I m'ajuden, i també després hi ha coses que és que s'han de fer, no? Per exemple, pues, la marató que va ser el 5 de desembre. Pues això és que és normal, no? Si hi ha una cosa en València com és la marató, pues, l'única persona del programa que està al carrer, doncs ha d'anar. És obvi, no? Però és un poc això. Jo busco idees, també hi ha gent que mos envia suggerències per xarxes, al telèfon del programa i tal, o de repente alguna companya em diu, ai, mira, Sara, ja he vist que el Gemesí han fet no sé què, per si t'interessa, i comencem a veure. També el problema d'aquestes coses és que al ser en directe i en un programa que ara és de 9 a 1, és que, clar, també ha d'entrar per escaleta. Llavors hi ha vegades que hi ha una cosa que m'havies fet mogolló, però de repent és com, no, és que entraries en directe a les 12:30 perquè la persona pot estar ara i el programa acaba a la 1 i a les 12:30 és tal. Llavors també hi ha que quadrar un poc en l'escaleta del programa. Des d'ací vull fer jo una denúncia pública de les voltes que t'he convidat sí, sí. A actes de Viquipèdia sí, i m'has de donar carabasses per coses tan prescindibles com puguen ser un congrés del PP. Vull dir, sí, per sí, favor. Sí. Ho sent moltíssim. Clar, és que imagina't com no van a enviar a la reportera que trolea tot el món a un congrés del PP, o sigui... Que jo no tenia ni acreditació, jo em vaig colar. Ah, molt bé. Clar. I era com, sí, però totes les idees són benvingudes, perquè al final nosaltres tenim diferents reunions entre setmana i per a continguts, i llavors exposem totes les idees dels esdeveniments i tal, o els meus companys, Diego Barea, Lluís Mosquera, pues, dels seus temes que volen parlar i tal, i es fa com un debat de això pot interessar, o mira, és que casualment en primera hora, com anem a parlar d'això, molaria enllaçar-ho en el reportatge, no sé, és com molt coral. Coral la nostra lingüista, també. Com file. Ja que me parles de la teva lingüista, que és, està molt bé, també podríem parlar, no, de tot, sobretot del teu procés lingüístic, perquè vaig al valencià no és la teua primera llengua. No. No, o sigui, jo vaig néixer al Coi, però la meva família és andalusa i en part de la família del meu pare també és d'Extremadura. I llavors en ma casa mai s'ha parlat valencià, sí que mon pare ho intenta i ho entenen i tal, però no... No s'ha fet mai, i em fa molta gràcia quan llits coses com que ho digo més de Catalunya, no? Però de que al País Valencià, no? Que volen obligar a la gent a parlar en valencià, tal, que no sé què. Jo he estat tota la meva vida en col·legis públics, institut públic, tot, i jo escollia la rama de castellà perquè estava acostumada, com dic, en ma casa a parlar en castellà, i jo tenia les assignatures obligatòries de valencià, i au, i ningú m'ha obligat mai a parlar en valencià. De fet, considero que el meu nivell de valencià era molt baix per haver estudiat tota la vida en Alcoi, però perquè jo escollia la rama de castellà, llavors jo l'únic que tenia de valencià era l'assignatura de valencià. I no és, fins i tot te diria, no és fins a la universitat que jo comencé a intentar parlar millor valencià, i en part és gràcies, per exemple, a gent a viure com amb Jordi Company i en una altra amiga que era de sueca, per exemple, i ells són supervalencianoparlants, i jo els deia en casa, no, parleu en valencià, saps? I jo ho intentava, però a mi em costava, i damunt em donava com vergonya, perquè no ho parlava bé, i pegava espardenyes i tal, que continuo fent-ho, però molt menys que abans,
I des de la universitat que vaig dir, no, és que vull, saps? Perquè és veritat que de repente estava vivint a Gandia i trobant-me en altra realitat. I vaig dir, jo vull parlar també valencià i vull conèixer més sobre la meva terra, que al final és la que ha acollit a la meva família i no sé tantes coses, perquè al final en ma casa els dinars eren de gastronomia andalusa, es parlava en castellà, o sigui, era tot molt més andalús que valencià, no? Jo hi ha plats i tradicions que he anat descobrint vivint en Gandia i després en València, però hi havia moltes coses que inclús vivint al Coll, és que no tenia ni idea. Bé, no anem ara a furgar en l'alcoianita de la gent, ni molt menys. Abans hem parlat, no, de moments virals teus, aquell del Galileo, l'altre gran moment viral és aquell dia en Moncofa. No anem a parlar encara de Moncofa, parlem un poc de la teua trajectòria com a còmica de stand-alone. Ho he dit bé, és stand-alone? O... Stand-up. Stand-up, però hi veuràs tu. No passa res. Què vols saber? No, bé, anem a furgar. Igual que m'has explicat com has començat en la ràdio des d'aquella època en la Llosa, doncs pues, anem a veure... És que realment en la comèdia he tingut moltíssima sort el que el deia abans en lo de la ràdio, no? Que de repent és com... Va arribar el moment i vas dir, ah, clar, que era això també, que això era lo meu, perquè no m'he donat compte abans. I de fet va ser molt graciós perquè jo vaig començar a fer comèdia a finals de 2019. També molt bona elecció, sobretot perquè vaig ser el primer bolo pagat en març de 2020. Bon any. Superbé, o sigui, jo escollisc superbé els temps, o sigui, molt bé. Però vaig començar gràcies a la Riot Comedy Femme, que és un espectacle de comèdia femenina de Madrid, que va per diferents ciutats de l'estat espanyol, i jo era molt fan de la còmica que ho portava, que ho porta, de Penny Jay, i de repente vaig veure que venien a València en la Petit Riot, que és com la versió xicoteta per a que còmiques que estan començant o inclús que volen començar tinguin un ambient com segur, no? I que puguen pujar. I jo sempre havia estat en la mosca darrere de l'orella, però com que mai m'atrevia, jo consumia moltíssima comèdia tota la meva vida, tant sèries, podcast i tal, com en directe, m'agradava molt anar a jams i a espectacles de comèdia, però al final, en molts moments, en la immensa majoria, encara que tenia molts còmics els que admirava i tal, però òbviament no em sentia representada en molts dels textos, i a banda, en ambients de jams de comèdia, que són les jams, com les jams de músics, suposo, són llocs que en un pub, en un bar on siga, que s'organitzen i que tu pots pujar a provar, no? El teu text o... I jo no sentia que podia fer-ho, no? No em sentia preparada, no sentia que l'ambient era per a mi. Pensava, és que soc una xica, tots els que estan són còmics, no vaig a fer gràcia, no, el que jo conte igual no els interessa... I mai sentia com que això era per mi, o gaudia més des del seient, no? I al vindre la Riot, la Petit Riot, vaig dir, doncs, així sí, puc provar. I vaig escriure a Penny J i em va dir, ho sent moltíssim, però ho tinc tot complet. I vaig dir, val, és una senyal, no he de ser còmica, no passa res. Van passar les setmanes, va arribar el dia de la Petit Riot, jo de fet, com una sense vergonya, perquè no tinc cap tipus de vergonya, no vaig comprar entrada, em vaig quedar sense entrada. O sigui, que no anava a anar ni d'espectadora, perquè se'm va oblidar comprar entrada. I una hora abans em va escriure Penny un correu i em va dir, hola Sarai, se'ns ha caigut una còmica, si pots vindre d'ací a una hora, tens lloc. I jo no tenia res, o sigui, no tenia res preparat. Tardava mitja hora en anar al lloc on se feia la Petit Riot, llavors tenia mitja hora per a dutxar-me i pensar en què anava a fer. I ho vaig fer així, no, perquè jo soc molt de dit i fet, i vaig dir, sí, vaig. És com lo de reportera, tu vols fer de reportera encara que no ho hagis fet mai? Sí. I jo vaig. I va ser molt guai. I de repente, pues, això, no? Com que va cobrar sentit i vaig dir, ah... I després les coses han anat superràpid. Realment jo porto fent comèdia, stand-up en directe, res, i mitjan, o sigui, en una pandèmia, saps? Que vull dir-te que vaig estar actuant 3 mesos i ens van tancar. I de repente va ser, ah, doncs,
No soc ningú, no, no puc oferir res del que s'està fent d'igual comèdia des de casa o coses així, perquè òbviament no tinc ni text, ni seguidors, ni res, o sigui, no soc encara ningú, i va ser com, doncs igual no era el meu, però sí que les coses al final van anar passant, com lo de fer-se de repent viral, no? Quan menys te ho esperes, doncs de repent deixen coses i dius, ah, vale. A tot que sí. Vas guanyar un premi, crec que era del Consell de la Joventut, era? Sí, amb la Riot també. Ho van organitzar juntament. I clar, després, jo a la Riot li tinc molt de carinyo, no? Perquè jo vaig començar a actuar ahir, independentment de que després ja haig actuat en altres llams i ja fent bolos a l'ús i tot. Però ja a la Riot li tinc molt de carinyo. Llavors van organitzar un concurs de còmiques en València amb el Consell de Joventut i em vaig presentar i vaig guanyar, sí. I després d'això ve, sí que sí, aquella bucòlica vesprada d'estiu a Moncofa. Que jo no faig res i me'n faig viral i jo no vull, o sigui, jo no faig res. Sí, la de Moncofa. De fet, es va fer viral, però cap de nosaltres, o sigui, per a la gent que no sàpiga el que va passar, vam ser tres còmiques, Maria Zamora, Diego Barea i jo, i vam anar en Riures en València, que és un celler de comèdia en València que de Maria Juan, i vam anar a actuar amb Riures en València a Moncofa en estiu. Precisament tres persones que són castellanoparlants i que hem decidit també treballar en valencià perquè volem doncs que es faci també comèdia en valencià i volem formar part i això. I de repent va passar que Maria va ser la primera en eixir, Maria Zamora, i ella estava preguntant al públic, perquè de repent estava ple, nosaltres havíem fet les proves de so prèviament, com sempre, no? I està l'escenari buit, llavors no és el mateix, no? Quan de repent se plena. I ella va preguntar, se m'escolta bé, m'esteu tal... I de repent com que li van començar a xiular i a dir que no t'entén... I ella, com que no m'escolteu? Ai, puig el micro, li dic al tècnic, no, que no sales en castellano, què tal? I va ser com, què està passant? Si estem en Moncofa, estem a Castelló, què està passant? Perquè, clar, molta gent de fora del País Valencià doncs estiueja a Moncofa, i era estiu, i no tot el món, òbviament, però ens van tocar pues, els quatre tontos. I que impressiona molt quan tu estàs dalt de l'escenari i de repent estan xiulant i és un grup de gent que s'alça i tal, no? És com que no te preparen per això, no? I Maria va ser supervalenta i va dir, mira, o posen el cartell, això és gratis, cap persona vos ha obligat, damunt és que l'espectacle es diu Riures en Valencià, això va ser en valencià, si no voleu estar així, aneu-se'n, però jo vaig a fer el meu monòleg en valencià. Llavors, aquesta gent, xiulant i tal, va començar a anar-se'n i ella va fer el monòleg en valencià. I encara i així jo vaig eixir després d'ella i encara em vaig trobar algun comentari i un par de gestos i tal, però bueno, com que ja la gent d'esta manera tan qüestionable de pensar se'n va anar, no? I nosaltres no vam dir res, no vam publicar res perquè consideraven que no hi havia que donar bombo a este tipus de coses, no? Perquè no paga la pena, perquè no s'ho mereixen. Sí que van informar als de Riures en valencià, no? D'escolteu, ha passat això, perquè damunt això ho havia organitzat l'Ajuntament de Moncofa, però no hi havia cap responsable de l'Ajuntament de Moncofa. Llavors estàvem totalment desprotegits en aquest sentit. Estava el tècnic, que ahir li van increpar prou, I nosaltres llavors no sabíem què fer i nosaltres vam continuar fent l'actuació en valencià i després sí que vam parlar en el celler i tal. I va ser el tècnic el que al dia següent va fer un tuit donant-nos les gràcies per haver actuat en valencià encara que va passar el que va passar i tal. I aquest tuit va ser el que es va fer viral, però nosaltres no havíem dit res. Bé, ahí està la història per... Sí. Més que res, perquè després el que passa que Twitter pot ser un lloc molt guai i un lloc molt hostil. I de repent hi havia moltíssima gent donar-nos suport, però també moltíssima gent que ens va insultar.
Llavors, jo per això tampoc volia dir res, perquè és com... És que no m'avellís ara una altra polèmica, perquè és que... Però és veritat que sí que s'ha de comptar, perquè si aquestes coses continuen passant és que algo no s'està fent bé, no? I doncs això. I ja va ser la polèmica. Deixem així aquestes reflexions sobre el Community Health de Twitter, que és una cosa... Fins i tot no podríem dir que ha hagut polítics que han aduït que per culpa del to que hi ha a Twitter, que abandonen la xarxa social, etc., tampoc fa falta... Ja, és que al final és un poc... Sí, jo he tingut, però també en temes de feminisme i tal, alguna vegada m'he fet viral en un tuit. I, ostres, uf, has de tindre ganes, eh? Perquè hi ha gent... Crec que sí que recorda aquell tuit. Seria en estiu, pot ser, també, o...? No sé, he tingut alguns de... defensar precisament abans de ser còmica, quan va anar Penny Jay amb Asari Vivan, que és altra còmica, al programa de la Resistència fa almenys 3 anys. La gent de la Resistència va començar, o sigui, no tot el món, però gent va començar a dir la gorda està sin gràcia, la negra està sin gràcia, les mujeres no sois gracioses, que asco, bla, bla, bla... I llavors jo vaig fer un tuit dient bueno, pues queixant-me d'això i defensant, òbviament, a les companyes. I com que el community de la Resistència em va retuitejar, ja va haver moltíssima gent que també va començar a clavar-se en mi i és com, vinga, estupendo. I per altres coses de tuits sobre feminisme i tal, doncs també. És veritat que tu tens colfa, que estàs acostumada que et diguin d'on tal. Sí, no, i que al final també has de fer... Clar, primer que tot, jo crec que les persones que hem sofrit assetjament escolar, bullying i tal, al final és com... Ja m'han dit moltes coses horribles, ja ho he passat molt mal, vull dir, sols eres un tros de text, no? No eres ningú. I primer que res, també com dir, és que aquesta gent no em coneix. O sigui, no, i tampoc sé si són reals, si són bots, si és gent que està avorrida i que ara m'està insultant a mi, però demà insultarà una altra persona perquè és l'únic que fan a Twitter. I és com despersonalitzar-lo de tu mateixa, saps? Que no t'estan atacant per tu, perquè tu sigues com eres. T'atacarien feres el que feres. O sigui, al final és buscar guerra. I és com que li lleva importància. És veritat que hi ha moments que sí que llitges algo que te desperta... moments en què ho has passat molt mal de bullying i tal, no? De repente toquen algo que et desperta coses que realment no, tu no estàs mal perquè t'estan dient en Twitter. Estàs mal per el que te fan recordar. Però si te desvincules i recordes que sols un munto de caràcters de gent que no saps qui és, ja està. I que en 2 o 3 dies passa, tant per a bé o per a mal, igual que lo de la Galileo, doncs igual que Moncofa, en 2 o 3 dies a la gent se li oblida perquè ja altra cosa s'ha fet viral i els que t'han insultat ara estan insultant d'altres persones i els que estan dient coses boniques d'això que s'ha fet viral pues, també ho estan dient a lo nou que s'ha fet viral, que és tot molt efímer. Anem a parlar per tancar aquesta entrevista. Uh-huh. Digam, tu ets una persona molt arrelada a les teves arrels. I hi ha una cosa que és el comunicados aquell del campus de Gandia, sí. Que és una cosa en la que jo crec que tu has participat des de pràcticament el primer dia, no? Sí, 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 és molt fort. El comunicados és el Congrés Internacional de Xarxes Socials, Comunicació i Tecnologia, que es fa al campus de Gandia, que ho organitzen les professores Rebeca Díez i Marga Cabrera. I és un congrés que a mi m'ha fet créixer molt personal i professionalment, perquè ja des de, pues això, jo crec que des de primer de carrera... I és que en la universitat vaig dir, ho he de fer tot el que puga, ja que és un campus xicotet, jo tot el que havia. Al final, estava en teatre, que gràcies a teatre vaig conèixer a Ripo i a més gent. Me ficava també en telegrafies, que és on vaig conèixer a Jordi. Quan era la Gandia Game Jam, també estava la Gandia Game Jam. Quan era el Comunica, també... I era com... I damunt cada any com que anava provant coses, no? Estava a xarxes, un any a Facebook, un any a Twitter, un any fent notes de premsa, un any directament portant les d'aigües i solucionant problemes.
cada any era una aventura i era una manera de conèixer a molta gent professional del sector molt guai, que m'inspirava moltíssim i me donava com ganes de seguir estudiant, no? Perquè hi ha vegades que de repent estàs estudiant i jo me'n recordo el primer, a més, el primer quatrimestre de primer de comunicació audiovisual, vam veure el tancament en directe de la Ràdio Televisió Valenciana a classe i va ser com, ah, que m'he ficat en una carrera en la que ara mateix estic veient com no vaig a tindre treball, com una part, perquè ja no era sols la Ràdio Televisió Valenciana com poguera ser treballar a la tele o a la ràdio i ja està, era totes les productores que també van a quedar-se sense un gran un gran treball i va ser com, vale, pues nada. Llavors era com, necessite fer coses, necessite aprendre, necessite fer currículum i jo és que estava en tot. O sigui, a la universitat recorde que no hi havia una sola activitat en la que no estiguera i això el que m'ha fet és conèixer a moltíssima gent meravellosa i aprendre també. I, de fet, tu en el comunicador has continuat una volta, ja t'has deixat la teva etapa universitària. Sí, això va ser molt guai perquè sí que és veritat que quan ja vaig deixar el campus de Gandia, quan vaig acabar el màster, ja per treball i, de més, les següents edicions crec que van ser 2 més, perquè és una a l'any, no vaig poder anar, però de repent jo continuo en una relació superbonica en les organitzadores que van ser professores meues i de fet Rebeca va ser tutora del meu TFM i tot, o sigui que les tinc molt de carinyo i em van dir, elles sempre com que estem en contacte i estan supercontentes de veure tot el que faig i tal, i em van dir, és que volem que vingues al Comunica, però és que volem que sigues la presentadora. I jo vaig dir, què? Si jo era la que li portava l'aigua al presentador, com que jo era la presentadora del Comunica. I va ser superguai, la veritat, va ser molt bonic. Doncs bé, hem fet una espècie de roda, no?, des del principi fins al final de la teva trajectòria. Jo crec que és un bon punt per a deixar-ho així. Sarai, sí, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. A tu, a vosaltres. I ja saps que tens les portes obertes per a tornar sempre que vulguis. Moltes gràcies. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.